Desenes de persones pujaven aquest dilluns al matí al santuari de Roca Prevera de Torelló. Era el darrer dia d'una pleca amb un caire especial, ja que s'emmarcava dins de la celebració dels 100 anys de la reconstrucció del santuari. Algunes persones anaven directament a comprar butlletes de la tradicional tòmbola, un tret característic de la festa. La tòmbola, la que sempre toca, que qualsevol butlleta que tu obres sempre t'emportes alguna cosa, com dèiem abans, si no pito una pilota, doncs està funcionant també molt bé. Has fet un bulo que corre, que diuen que els números bons els posem el dilluns, i no és veritat. Des del primer dia tots els números són a dins dels bombos. Els més petits també participaven en un taller que una vegada més organitzava l'Escola d'Arts Plàstiques, en aquest cas d'estampació sobre tela. Coincidint que a principis mitjans de setembre o finals de setembre les ornetes tornen a l'Àfrica, doncs hem decidit preparar uns mocadors per despedir-se, no?, a l'antiga, i dir-los adéu. Llavors, uns mocadors que es tracta d'estampar amb uns tamponets que hem preparat aquesta setmana, amb tinta tèxtil, tenim retoladors tèxtils, llavors ells escriuen els seus missatges amb aquests mocadors de cotó. Paral·lelament, dins del temple, ple del tot, s'hi celebrava la missa dels malalts, la més especial pel santuari. Estem contents perquè són gent que només poden venir un cop a l'any, vull dir, bueno, són gent que venen de cals avis, els ajudem a que pugin amb cadira rosa i com sigui, i celebrem la missa amb ells, i ara els donem una mica de menjar i beure, i passar una estona amb ells, que per ells és important, i per nosaltres doncs és la missa que ens agrada més de tot l'any, la missa dels malalts. Els gegants centenaris han presidit l'entrada de l'església, que s'ha restaurat amb motiu del centenari. Aquests dies també s'hi ha pogut veure una exposició fotogràfica i una altra de forja a la cripta. Tot plegat era també el preludi de l'acte central de la celebració, que es farà dissabte amb una missa i la inauguració d'un monòlit dedicat a l'arquitecte Josep Maria Periques. L'arquitecte que l'any 1923 va dir que es havia d'enderrocar el centenari perquè hi havia perill que s'esfondrés, i durant tot un any, fins a arribar al 1924, el 21 de setembre, que es va inaugurar. A banda del monòlit, dissabte també es plantarà una noguera i es presentarà el llibre que recull la història del santuari de Roca Prevera, els orígens del qual ja es documenten al segle XIII.